Bueno, quan xerram... Avui xerrarem d'aquesta peça, que ara deia en l'Helena que li vam posar el nom d'esmolador. És una peça lítica, una peça de pedra petitona. Quan xerram d'esmolador, és probable que molta gent li vengui al cap aquesta imatge, no? Aquest senyor que anava amb una bicicleta o amb una moto pels pobles esmolant les guinevets i les eines metàl·liques, amb aquesta mola rotativa que, a més, aquí de fora, en el pati, n'hi ha una, després, si la voleu pillar un cop d'ull, just aquí de fora, n'hi ha una d'aquestes moles circulars. Però l'objecte del qual xerrarem avui té més a veure amb això altre. Això també és un emulador, segur que tots coneixeu aquest objecte. Encara avui en dia n'hi ha dins moltes cuines que serveix també per esmolar els guinevets. La peça en qüestió és aquesta. I per això dèiem amb Helena abans si realment li havien de donar el nom d'esmolador o de polidor. Perquè la peça aquesta es va emprar de diverses maneres. Veig que el que més crida l'atenció d'aquest objecte és que té aquesta canaladura que la travessa de banda a banda. Però a part, veig que té una sèrie de superfícies planes. La que més destaca és aquesta d'aquí, però aquí també en té una altra, aquesta petitona d'aquí també. Totes aquestes superfícies planes no són naturals. Aquest objecte el van fabricar a partir d'un còdol, segurament més o menys arrodonit, que aquesta gent devia replegar de prop de la mà. Però aquestes superfícies planes i aquesta canaladura no són naturals. Es deuen a l'ús que se li va donar a aquest objecte. Aquestes superfícies el més probable és que se vagin crear per fricció. És a dir, que aquesta eina es va emprar per allisar, per polir altres superfícies, i també és possible que se vagi emprar com a superfície dins la qual esmolar eines metàl·liques. Una característica que tenen la majoria o moltes de les eines lítiques que trobam aquí a la prehistòria de Balears és que són eines polifuncionals, que vol dir això, que no tenen un sol ús, sinó que se'ls van donar diversos usos, vegades simultanis i vegades veiem també que una mateixa peça primer va servir per una cosa i després, al cap d'un temps, se li va donar un altre ús diferent. A part, per la banda de baix, veig que té una altra canaladura. Aquesta no està tan marcada, segurament perquè no es va emprar tant, i no es veu tan bé tampoc perquè la superfície inferior de la peça està recoberta d'aquesta concreció calcària que se va formar una vegada que la peça ja estava amortitzada, ja estava enterrada dins els sediments on la vam trobar, es va anar formant aquesta concreció calcària. I veig que és una peça, i es veu molt bé la mida, és una peça petitona que té aquesta superfície molt plana, que segurament aquesta superfície plana, que és la part de baix, diguem, servia per posar-la en terra i poder-hi fer feina sense que la peça se mogués, diguem. I això és l'altra vista i es veu molt bé la canaladura aquesta que té a la part de dalt. Quin és el context d'aquesta peça, que d'això encara no havíem xerrat? Bé, és una peça prehistòrica, és de l'edat del bronze i es va trobar a una de les navetes de l'Hospitalet. Les navetes, bé, crec que no hem d'entrar molt de detall, tots sabeu, segur que tots, o quasi tots, us hauran explicat que és una naveta d'habitació. Les navetes d'habitació són les cases, són els habitatges típics de l'edat del bronze a Mallorca i també a Menorca. Aquesta època de la prehistòria és el moment en què
la cultura dels habitants de Menorca i de Mallorca és més semblant. Val? Vull dir que a Menorca, en aquesta època, trobam el mateix tipus de cases, el mateix tipus d'eines, el mateix tipus pràcticament de recipients ceràmics que trobam aquí a Mallorca. Això és la fase de la prehistòria anterior a l'aparició de la cultura talaiòtica. Una altra vista d'aquestes navetes, que veus que són cases de planta molt senzilla, no tenien cap tipus de compartimentació, eren un espai únic i el mateix espai servia per tot, per dormir, per cuinar, per menjar, per fer feina. El que sí que es pot dir és que la llar de foc, veus que se sona aquí, sol estar o enmig de la naveta o més cap al fons. També hi sol haver unes banquetes associades, que eren un lloc segurament on s'hi feien feines diverses, i les concentracions d'eines i objectes es solen trobar més cap en el fons de la naveta. És a dir que, en principi, la zona on s'hi faria més vida seria cap al fons, el qual és lògic, tenint en compte que, evidentment, el fons de la naveta seria la zona més resguardada. Bé, això és la planta de les mateixes navetes, veus, les llaus de foc, les foganyes, són això d'aquí i això altre d'aquí. I això és una reconstrucció d'una d'aquestes agrupacions de navetes. Les navetes normalment no ens trobam en grans poblats. Els grans poblats aquests que trobarem en època talaiòtica, on segurament ja hi vivia un nombre de persones bastant elevat, a l'època de les navetes no ens trobam. Sí que trobam alguns casos que podem trobar fins a una dotzena o més navetes, però el normal és trobar-les en grups més reduïts, de 2, 4, 6, vull dir que eren comunitats relativament petites. I aquí, a part de veure un poc la reconstrucció de les navetes, amb aquest sostre fet amb elements vegetals i en terra, veiem un poc les activitats d'aquesta gent. La ramaderia, l'agricultura, a part, evidentment, també tenien animals domèstics, cabres, ovelles, vaques i porcs, i també algunes de les altres activitats que realitzaven, com una molt important, que és la metal·lúrgia, la fabricació d'objectes metàl·lics, especialment eines. I aquí tenim el nivell on se va trobar aquest allisador o aquest polidor. És molt important, quan els arqueòlegs excavam una estructura, identificar bé què correspon cada una de les capes de terra que estem excavant. L'habitual, quan excavam una naveta o un altre tipus d'estructura, de construcció, és que primer de tot trobem una capa de terra vegetal, que és la que s'ha anat formant amb el pas del temps, després de l'abandonament i l'esfondrament de l'estructura. Després trobam una capa d'enderroc, que correspon en el material constructiu dels murs, quan s'esfondra, forma una capa gruixada d'enderroc, de pedres i terra. I per davall d'aquesta capa d'enderroc és quan ve el realment interessant, perquè trobam els objectes que hi havia dins la casa en el moment en què aquesta es va esfondrar. Si tenim sort, els habitants, sort per nosaltres, per els arqueòlegs, els habitants de la casa no se van endur la major part dels objectes i nosaltres encara ens podem trobar. Si els habitants de la casa sí que se van endur la major part dels objectes, llavors el que trobàvem els arqueòlegs és poca cosa. Però és molt difícil que quan s'abandona una casa la gent s'ho endugui tot, sempre queda qualque cosa. I l'esmolador aquest, del qual xerrarem avui, el van trobar dins aquest, el que nosaltres anomenem nivell d'ús, és a dir, per damunt el paviment. Per tant,
Això mos indica que és un objecte que es va emprar quan la casa estava en ús. Això és una vista d'aquest nivell de dins la naveta des de l'absis. Aquí tenim el banquet aquest de pedra que veiem abans, i això és una vista de subjecte en el moment en què el van trobar. Veus que, bé, pot ser casualitat o no, però va aparèixer amb la canaladura que està cap amunt i la part plana cap avall. I com us deia, va aparèixer més cap en el fons de la naveta, que és allà on solen sortir les acumulacions més grosses d'objectes, i que és el que ens indica que aquestes feines que es feien dins la casa se feien cap en el fons de la naveta normalment. Quina és la funció d'aquest objecte? Bé, abans us ho he avançat un poc, però la funció d'aquesta canaladura que té damunt, i també la que té a l'altra banda, era polir objectes, polir pedres o ossos per fabricar altres eines. I possiblement un dels objectes que es fabricaven emprant aquest polidor eren els punxons d'os. Els punxons d'os són elements, segurament són l'eina d'os més habitual que trobam a la prehistòria de les Balears, i tenien funcions molt diverses. Aquí, en aquesta il·lustració, teniu un poc el procés de fabricació d'un punxó d'os. Primer, evidentment, el que es feia era seleccionar sorts. Normalment, els punxons es feien amb ossos de cabra o d'ovella, i s'empraven sobretot els ossos de les cames, el que es diuen metacarps o metatarsos. El que es feia era escardat-los per obtenir una estella llarga, i després aquesta estella es polia. I segurament el polidor aquest, o l'esmolador, la peça aquesta que ens ocupa avui, s'emprava per acabar de donar forma. Amb la canaladura aquesta que tenen al centre, l'estella d'os s'anava passant, i per fricció se li donava aquesta forma apuntada que tenen els punxons. Això és un exemple d'un d'aquests punxons. Aquest no és de Mallorca, sinó de Menorca, però bé, efectes pràctics és el mateix, tots tenen una forma molt semblant. Aquest concretament és d'un jaciment talaiòtic que hi ha a Menorca i que es diu Gornia Nou, i que després us en xerraré un poc per explicar-vos un poc quin tipus d'indústria lítica hi vam trobar allà i quines implicacions té. I per a què servien aquests punxons? Segurament tenien funcions diverses. Una d'elles, la més evident, és treballar escuir, foradar escuir per fabricar objectes diversos. Altres funcions que podrien tenir són la cistelleria, fer objectes de cabassos amb fibres vegetals, o fins i tot també està documentat que alguns es podrien haver emprat per fabricar ceràmica, per fer decoracions de la ceràmica i de més. I en època moderna sabem fins i tot que alguns punxons d'os s'empren o s'han emprat fins a època recent per fer empelts. Sabeu el que són els empelts, per empeltar un arbre fruiter i que fa així el tipus de la varietat de fruita que a nosaltres ens interessa. En aquesta època segur, o pràcticament segur, que no s'empraven per això, perquè les evidències que tenim ens indiquen que aquesta gent el tema dels arbres fruiters pràcticament no el coneixien. L'agricultura que practicaven era sobretot
de cereals i lleguminoses, però la puricultura no la practicaven. I exemples, veus que el cas aquest de l'allisador de la ferradura no és un cas únic. Ara us mostraré exemples d'altres polidors molt semblants, d'altres contextos diferents. Aquest, per exemple, és un polidor molt semblant, també amb una canaladura en el centre que el travessa de banda a banda, i és de la zona del sud de la península Ibèrica, d'una cronologia no gaire diferent a la del polidor que tenim de les navetes de l'Hospitalet. Aquest altre és un exemple bastant més antic, és neolític i és de Centre Europa, i aquest altre és un exemple també més antic, també és neolític i és del nord d'Àfrica, però veus que un poc l'idea en tots els casos és la mateixa. El que es fa és agafar una pedra que ja estigui arrodonida de forma natural i se li fa aquesta canaladura en el centre que serveix per això, per polir objectes diversos. I altres exemples també molt interessants que també m'ho recorden en aquest tipus d'objectes. Veus que això és una pedra molt més grossa. Evidentment això no era una eina per transportar-la, és una pedra que està fixa a un lloc. És un exemple del nord d'Europa i és un polidor que s'emprava per polir destrals de pedra. També és més antic, és neolític. Aquí a l'època de les navetes d'habitació ja no s'empraven aquest tipus de destrals de pedra, sinó que se fabricaven destrals de bronze. Però durant el neolític, abans que se descobrís la metal·lúrgia, són molt habituals els destrals de pedra polida, que s'empraven per tot el que se pot emprar un destral, per treballar la llenya, per tallar arbres, i per fabricar-la s'empraven, òbviament, pedres molt dures, perquè havia de fer una feina molt concreta, una destral, no se podia fer malbé. I el que s'emprava per polir aquestes destrals eren aquests grans blocs de pedra. I aquí un altre exemple del mateix. Aquí ja ni tan sols és un bloc de pedra, sinó que és la roca directament, un aflorament rocós on la gent durant el neolític hi va polir aquestes destrals i se van anar formant aquestes acanaladures. I bé, tornant en el percussor, en el polidor, abans vos deia que es va emprar de diferents maneres. Una és aquesta que vos he dit, d'emprar aquesta canaladura per polir punxons, segurament punxons d'os, però també té aquestes parts planes que és possible, per les marques que tenen, que es vagi emprar per esmolar. D'aquí el nom d'esmolador, per esmolar objectes metàl·lics. I aquí un altre exemple d'aquests esmoladors, i aquest és un exemple molt bo d'aquestes diferents funcions que podien tenir aquests objectes. Aquí aquest objecte es va emprar de moltes maneres diferents. Primer, es va emprar com a allisador o esmolador, perquè té aquesta superfície d'aquí tan plana. Després també es va emprar com a superfície de tall. Segurament el posaven fix en terra i l'empraven com a base per tallar damunt, per tallar carn o per tallar altre tipus de substàncies, segurament amb una eina metàl·lica. I finalment el van emprar també com a percussor. Veus que aquí li falta una osca molt grossa
aquesta osca és perquè es va emprar per picar, val? Tal vegada per rompre ossos d'animals, per esquarterar l'os, és difícil de dir. Aquesta altra d'aquí, bueno, veus que tenen un aspecte molt diferent, no? Aquesta es veu amb les arestes més ben marcades, no està gens desgastada. Aquesta osca, aquesta és culpa dels arqueòlegs de quan la van treure, val? Segurament va ser un cop de pic. Però veus que aquesta té un aspecte molt diferent. Aquesta és antiga i correspon a un cop que se li va donar durant la prehistòria. Dins el món dels esmoladors prehistòrics, segurament un dels exemples més significatius o més interessants o que ha generat més debat entre els arqueòlegs és el d'aquestes plaques. Aquestes plaques són també de pedra, de vegades poden ser de pissarra o poden ser de sorrenca. Són just un poc més antigues que el món de les navetes d'habitació. Solen aparèixer associades normalment en els dòlmens, a les estructures, a les sepultures megalítiques. I en un principi s'havia plantejat que aquestes plaques podien ser proteccions que se posaven a les persones quan havien de tirar en barc. Quan un tira en barc, quan amolles la corda tendeix a fregar el braç que aguanta l'arc. Digues. Sí, s'ho posaven aquí. Exacte. Per evitar que la corda els hi fegués mal. Però, veus, aquí teniu una representació d'això. Però després també se va veure que aquestes plaques presentaven en alguns casos unes senyals de desgast que quadraven també amb el seu ús com a esmoladors. I hi ha hagut una certa controvèrsia entre els que defensaven que eren proteccions d'arquer i els que defensaven que realment eren esmoladors. Realment tornem a estar al mateix que abans, que és possible que tinguessin una doble funció, que se duguessin aquí fermades per protegir el braç quan se disparava a l'arc, però que també poguessin servir per esmolar, possiblement les mateixes puntes de fletxa, el qual és lògic. Havien esmolat la fletxa. Sí. I això és un altre exemple d'un d'aquests esmoladors. Aquí us sembla una pedra enorme, però realment és una peça així de petitona, que la podien dur dins la butxaca. I aquesta la van trobar a una de les navetes de Cala Morell. Cala Morell sabeu que és aquest cap costaner que hi ha al nord de Menorca, a la banda de Ciutadella, on hi ha tot un poblat de navetes, n'hi ha una dotzena, i que s'excava dins el marc del projecte Entre Illes, que és el mateix projecte que inclou l'excavació de la ferradura. I dins una de les navetes vam trobar aquesta peça, que està molt ben feta, té una forma així de prisma, amb les arestes molt marcades, i veus que té aquestes línies tan marcades. Es veu que s'hi va fregar un objecte dur moltíssimes vegades, durant molt de temps. I el més probable és que també sigui un altre exemple d'aquests objectes de pedra que servien per esmolar objectes metàl·lics. I això ho dic un poc morrós, perdoneu. La pregunta és quins eren els objectes metàl·lics que s'esmolaven amb aquests esmoladors.
En aquesta època, durant l'època de les navetes d'habitació, no es coneix encara el ferro, el metall que s'empra és el bronze, que sabeu que és una aleació de coure i d'estany. I per lo que veiem, els objectes metàl·lics en aquesta època no devien ser gaire freqüents. El metall devia ser un element molt valuós i les eines metàl·liques no són elements gens freqüents. Heu de tenir en compte que a Balears hi ha alguns llocs on apareix mineral de coure de forma natural. És a dir, eren llocs on aquesta gent podia anar a recollir el mineral de coure i a través de tot un procés obtenir el coure. Però són llocs molt puntuals. A Balears, l'únic lloc on s'ha documentat que hi va haver aquesta explotació de mineral de coure és a l'illa d'en Colom, que és una illa que hi ha a la banda oriental de Menorca, just un poc més amunt de Mó. És l'únic lloc on s'ha documentat que en època prehistòrica es va extreure coure. Però, a més, una vegada que tenien el coure, encara necessitaven un altre ingredient, diguem, per poder fabricar el bronze, que és l'estany. I l'estany sí que no es troba de cap manera a les Illes Balears i pràcticament tampoc a cap zona propera. Per tant, l'estany que s'emprava per fabricar el bronze havia de venir moltes vegades de molt en fora, de la zona de la façana atlàntica d'Europa. Per tant, ja us podeu imaginar que els objectes de bronze eren objectes valuosos i escassos. I és per això que normalment quan excavam aquestes navetes d'habitació trobar un objecte metàl·lic és tot un esdeveniment. Això és una altra d'aquestes petites fues. Aquesta ve d'un context un poc més antic, aquesta va trobar a un sepulcre megalític de Menorca, però bé, també us dona un poc una idea de com serien els objectes de tall que podrien emprar aquestes comunitats que vivien a les navetes d'habitació. I aquí us havia de mostrar una altra cosa que no surt, que és una destral de bronze que van trobar ara aquesta darrera campanya que van fer a Cala Morell. Com us deia, trobar objectes de bronze és una cosa bastant estranya i per tant m'he trobat una destral. Bé, va ser bastant important perquè a més no només van trobar la destral, sinó que també van aparèixer els moldos que s'empraven per fabricar-les. I també, us ho havia posat perquè era un altre exemple d'aquests objectes que se podrien esmolar amb aquestes pedres d'esmolar. Però bé, aquests esmoladors o polidors s'emmarquen dins un conjunt d'objectes molt més divers i més gros que es diu indústria lítica. Els arqueòlegs anomenem indústria lítica a tots els objectes que trobam a les excavacions, a totes les eines fabricades en pedra. Aquesta indústria lítica moltes vegades ha quedat un poc com en segon terme, diguem, dins l'arqueologia, perquè de vegades és difícil interpretar quina era la seva funció. Però durant els darrers anys cada vegada s'estan fent més estudis perquè realment és un tipus d'objectes que dona molta informació sobre la vida d'aquestes comunitats que van viure durant la prehistòria. I un poc perquè vegeu quina era la quantitat d'objectes lítics que s'empraven dins aquests habitatges de les navetes. A la naveta 3, per exemple, se van trobar 4 molins manuals, 3 percussors, els punxons d'os no entrarien evidentment dins aquesta categoria d'indústria lítica, i a la naveta 4, 2 molins manuals, un percussor, un esmolador, que és aquest del qual us xerro avui,
i després els punxons. Val? Això és interessant perquè després hi tornarem quan vull xerri d'aquest altre jaciment de Menorca. És a dir, que val la pena retenir un poc els nombres dels objectes que hi hem trobat. Els percussors, que ara us explicava, són eines també més o menys de les mateixes dimensions que aquest polidor que havíem vist ara. I són objectes encara més senzills. Normalment són també pedres arrodonides de forma natural que s'han recollit de llocs al costat de la mà, on la mà els ha donat aquesta forma rodona i que tenien funcions diverses. Capolar el material necessari per fabricar ceràmica fins a rompre els ossos per extreure la mèdula, el moll de sos. Heu de pensar que aquesta gent dels animals que matava, dels seus animals domèstics, ho aprofitava absolutament tot. Normalment els ossos que trobam en les excavacions és raríssim trobar-ne un de sencer. El que trobam moltes vegades són estelles d'os i els especialistes en fauna hi han d'entendre molt per poder identificar de quina espècie es tracta, per això, perquè els ossos els rompien per aprofitar-ne fins el darrer gram de material comestible. Altres exemples d'aquests percussors i de vegades el que trobam també dins aquesta indústria lítica són còdols, senzillament, còdols que no presenten cap senyal d'haver-se emprat com a percussors. Això seria un exemple. Per exemple, és un còdol beix molt petitó, cada una d'aquestes franges és 1 centímetre, vull dir que és un còdol arrodonit realment molt petit. Això és una imatge de Menorca, però exemplifica un poc d'on podien extreure aquesta matèria primera que empraven per fer la indústria lítica. I aquests còdols, sense cap evidència de modificació, podien tenir usos diversos. Aquí tenim un exemple etnològic, això és al Perú, i veiem aquesta senyora que està allisant un recipient de ceràmica fet a mà amb una tècnica molt semblant a la que s'emprava aquí durant la prehistòria i està emprant per allisar-lo, per donar-li l'acabat, està emprant un còdol, un tros de pell. Hi ha altres funcions, fins i tot, que documentam a nivell etnològic i que no podem descartar que també ens atinguessin els còdols que trobam a les excavacions. Aquí el que s'està fent és el que es diu, això també és a Sud-amèrica, es diu caldo de piedra. En aquest cas el que es fa és s'empren aquests recipients que no són de ceràmica sinó que són carabasses tallades per la meitat i, clar, evidentment això són recipients que no es poden posar damunt del foc, òbviament, se cremarien. I el que es fa és escalfar, posar dins el foc aquestes pedres arrodonides fins que agafen unes temperatures elevadíssimes i després se fiquen dins aquests recipients on hi ha l'aigua i els ingredients necessaris per fer el brou, diguem. I amb la pròpia calor de la pedra, l'aigua entra en ebullició i els ingredients es couen. Hem de tenir en compte que clar, no tenim evidències que s'empressin aquest tipus de recipients durant la prehistòria a Balears perquè, malauradament, les matèries vegetals es descomponen i pràcticament mai trobam res. Però moltes de les ceràmiques que trobam, que documentam a les excavacions, no estan cuites a temperatures molt elevades, de forma que
posar-les amb molta freqüència en contacte directe amb el foc també implicaria que se reduiria molt la seva vida. Per tant, aquest tipus de sistemes per escalfar aliments no podem descartar que també s'empressin. Sobretot si tenim en compte que alguns d'aquests còdols que trobam a les excavacions de vegades presenten evidències d'haver estat en contacte amb el foc. Un altre exemple d'aquesta indústria lítica, que coneixem bé perquè l'hem estat excavant aquests darrers anys sense ferradura, supos que la majoria de vosaltres el coneixeu i heu estat, és aquest cap costaner fortificat que també va estar ocupat de forma contemporània a les navetes d'habitació. El que passa és que aquí no tenim navetes d'habitació, però el capsotillatge, les eines que empraven aquesta gent, és pràcticament igual a les que trobaven en els poblats de navetes. No sé com anem de temps, Malena. No ho miro. Com per gust, no ho miro. No sé. El que té ara. En el 20. Vull xerrar unes conetes. Això de m'analitzar, segurament no passant. I bé, un poc, supos que quasi tots ho coneixeu, però només per recordar un poc. És un cap costaner que està tancat amb aquesta murada i que per això han proposat com a hipòtesis que la seva funció seria sobretot defensiva, que seria un lloc on aquesta gent, que segurament vivia més a la banda de terra ferma, un poc més endins, s'hi refugiava temporalment quan les circumstàncies els hi obligaven. Allà hi hem excavat dos sectors ben diferenciats, amb una sèrie de llars de foc que ens indiquen que aquest jaciment va estar ocupat durant períodes de temps curts, de forma reiterada, i també hi hem trobat tot aquest utillatge que us explicava abans. Per una banda tenim els punxons d'os, però també tenim aquesta indústria lítica que us deia. Això és un fragment d'un molí, de la part mòbil d'un molí manual, el que popularment es diu un moló, almenys a Menorca i també a Mallorca també se'l diu un moló. I altra vegada ens trobam també amb aquests còdols, alguns dels quals s'empraven com a percussors, altres percussors molt més treballats. Aquest és un exemple bastant excepcional, perquè com us deia, habitualment els percussors són senzillament còdols que recullen del costat de la mà i que ens treballen el mínim, no hi imparteixen gaire feina. En canvi aquí sí que veig que és molt regular, té aquesta forma cilíndrica, hi van fer molta feina. I una altra cosa interessant d'aquest percussor és que la matèria primera no és local, sinó que segurament és possible que provengui de la península, perquè és granit, que és un tipus de roca que o no es troba a Mallorca o es troba de forma molt excepcional. I això és una reconstrucció de com podrien anar manegats alguns d'aquests percussors de forma allargada. I ara vull xerrar d'un altre context més tardà i de Menorca, però on també vam trobar una quantitat enorme d'indústria lítica. Aquí veig que estem en un context cultural bastant diferent, ja estem a època talaiòtica, fins ara bàsicament hem xerrat d'aquest món de les navetes d'habitació. Aquí tenim tots els elements que caracteritzen l'època talaiòtica, arquitectura monumental, amb aquest gran talaiot que fa uns 10 metres d'alçada, i tenim un edifici que està adossat a la part sud d'aquest talaiot. I dins aquest edifici hi tenim també una llar de foc
i vam trobar una quantitat molt grossa d'utillatge ossi i lític, sobretot. Val? Veus, teníem només dins aquell edifici que us deia 16 punxons d'os, 59 molins manuals, més de 100 percussors i 6 morters. I aquí alguns exemples, aquests percussors que veiem abans, que veus que són pràcticament idèntics, els morters, percussors, mans de morter, i aquí un poc perquè veieu la densitat d'objectes que ens va sortir dins l'edifici. Tot això, tots aquests nombres ens marquen objectes lítics concrets. I aquí està marcada la dispersió d'aquests percussors. En base a tota aquesta acumulació d'objectes, el que vam proposar com a hipòtesis és que aquest edifici era un lloc de treball comunitari, on se processaven els productes agrícoles, els cereals, sobretot, però també els productes càrnics, els animals domèstics, que generava tota aquesta comunitat que vivia al voltant del talaiot. Tot això perquè us ho explic, un poc perquè veieu quin tipus d'informació us pot donar la indústria lítica. Recordeu els nombres d'objectes dels que xerraven quan us explicava les navetes, eren 2 o 3 percussors, un parell de molins. Aquí tenim un nombre totalment diferent. I això, l'estudi d'aquesta indústria lítica, ens permet plantejar que estem davant 2 models de societat totalment diferents. Si en el món de les navetes la producció d'aliments i la gestió de recursos s'organitzava bàsicament dins les cases, és a dir, cada unitat domèstica, cada família, per dir-ho de qualque manera, fabricava i gestionava els seus propis recursos. Després, en aquest cas concret de Cornellà Nou, allà a Menorca, quan es dona pas cap a l'Estalaiòtic, l'organització econòmica i social canvia totalment. I la producció d'aliments ja no l'organitza cada família dins casa seva, sinó que es fa de forma col·lectiva. I això, entre moltes altres dades, el que us ha permès plantejar aquesta hipòtesi és l'estudi de la indústria lítica. I ja per acabar, resum el que us he dit, que la indústria lítica, igual que totes les altres restes arqueològiques, ens pot servir per obtenir molta informació sobre la forma de vida dels nostres avantpassats durant la prehistòria. I per acabar, una cosa que la vaig trobar mentre preparava la xerrada i que m'ha fet molta gràcia, és l'observació moderna i de disseny d'una d'aquestes eines polifuncionals que us explicava abans. Això, ara no vull fer propaganda, no hi tens res a veure això amb aquesta gent, però us ho mostro perquè m'ha fet molta gràcia. Te diuen que tant serveix per esmolar com per entrar-la de percussor i capolar aliments. Però, com que estem en una època que res acaba de ser el que sembla, això no és que intenta simular un percussor o un esmolador de pedra, en realitat és de ceràmica, de forma que no sé jo si sembla molta contundència si deu durar gaire. Però això és tot. Moltes gràcies per escoltar-me i si teniu cap pregunta, ja ho sabeu. Jo volia demanar, ha dit aquests 2 jaciments